Bé, un altre cop, la lectura del document i la interpretació del mateix ens presenten una sèrie de neguits, de preocupacions i d'algunes coses que realment directament no les veiem que puguin servir per tirar endavant, diguem-ne, tota la responsabilitat d'un govern. Per tant, avancem que serà que realment no veiem clar aquest decret. En principi, menys regidors, però més regidories, 6 en concret, amb el mateix personal tècnic, però menys dedicació. Menys dedicacions, 4 en concret, per portar tota una sèrie de propostes que es fan en el cartipàs a nivell de regidories i àrees tècniques. I en particular lamentem que l'habitatge perdi la condició de regidoria exclusiva i es dilueixi en una de caire més tècnic, perdent, si més no a nivell organitzatiu, que no és poc, la seva vessant social, que la reivindicava i la reivindica com un dret humà i universal. Cal recordar que habitatge abans formava part d'una àrea concreta, que era l'àrea de drets socials i habitatge, i tenia una regidoria exclusiva. I a partir d'aquí ens plantegem un seguit de dubtes que ens agradaria que ens aclareixin a nosaltres i també a tota la població, que passo a comentar. Quina seria la definició de la regidoria de barris? Quin és el seu contingut? I amb quin personal tècnic es portarà? També, per què separa festes populars de la regidoria de cultura? Volem saber si és perquè no es considera cultura o quin és l'objectiu exacte que hi ha darrere d'aquesta diferenciació. També ens agradaria que ens expliqueu el concepte de diferenciar igualtat, diversitat i polítiques de gènere en una regidoria concreta que porta aquests 3 conceptes, per nosaltres bastant difícils de diferenciar. Bé, estarem amatents no només amb aquesta composició, sinó també, com dèiem abans, amb els nomenaments a les entitats que participa l'Ajuntament, que són supramunicipals, a les possibles explicacions que anireu donant. Entenc que avui possiblement no serà el dia, però sí que agrairíem que a poc estiguem cada cop més assabentats de què hi ha darrere d'aquesta organització, que segurament la teniu molt clara. Gràcies.